Quan el mercat abans era de nit, doncs, clar, nosaltres vam començar aquí a ser majoristes quan ells tenien 6 mesos. Llavors, a vegades penso, no sé com ho feia. No sé com, però bueno, però tiràvem endavant i ens en sortíem, vull dir, que nosaltres aquí veníem al principi a les 12 de la nit o així, i llavors arribàvem a casa a les 10 del matí o a vegades una mica més tard. Però bueno, no sé com ho fèiem, però ho fèiem. Vull dir, i vam anar tirant endavant i després, amb l'ajuda dels avis també una mica, ja està. Dormíem al dematí, a la tarda llavors ja estàvem amb ells, vull dir, sí. Jo recordo de petita que el mercat era de dia, ja era de dia, però s'acabava molt, molt tard. I jo de sopar i de dormir amb els meus avis, perquè ells, tot i ser de dia, s'acabava molt tard. Bueno, perquè vam començar primer de nit, després a la tarda, abans de ser així al matí, també va haver-hi uns anys que no sé quant de temps va durar, però que començàvem a les 3 o així i potser estàvem fins a les 10 o les 11 de la nit. I després ja va venir l'horari d'ara. Si funcionés de nit, no sé si estaria aquí. No ho sé. Probablement no. Probablement no, perquè tenint, bueno, jo el que diu ella de no sé com ho feia, doncs no sé com ho faria, perquè realment tenint 2 filles i tot, treballar de nit, no ho sé. Però t'organitzes, Sí, bueno, suposo que és trobar-te i adaptar-te, no? És el que hi ha i t'has d'adaptar, vull dir, i t'organitzes. Treballar amb la família té avantatges. Avantatges en quant a horaris, per exemple, tot depèn molt de tu, no? I jo, per exemple, bueno, a casa ens han ensenyat de sempre a ser responsables i que tot té... Has de tenir unes obligacions i més si és teu, no? Defensar el teu i fes que els altres ho defensin igual. I llavors, però bueno, té avantatges perquè jo, per exemple, he sigut mare i el fet de poder treballar des de casa, per exemple, o tenir una miqueta més de llibertat, doncs compensa. I si algun dia ens enfadem, després no vaig a sopar a casa seva i ja està. No, però també, tot i que hi hagi algunes discussions per coses, perquè clar, és el dia a dia i tot, però clar, és la família, vull dir que no... I a part de nosaltres dos, també és el meu pare i el meu germà, vull dir que és família del tot, vull dir que... Tot té solucions ràpides. Sí, a nivell professional és un referent la meva mare, perquè clar, jo sempre he vist la feina que ella feia. I jo venia i veia i pensava, ostres, això vull fer jo, i vull fer això i encara més del que ella fa. I, bueno, clar, sempre ha sigut com la meva guia, no? Després, evidentment, que tot evoluciona, tot canvia, i llavors t'has d'anar adaptant perquè tecnològicament i tot ha anat canviant molt, però sí que ho és. Tant ella com el meu pare, perquè jo faig feines tant que fa ella com que feia el meu pare en el seu dia, o sigui que ho són. I els avantatges per nosaltres també és que, clar, si tens una continuïtat que veus que tenen il·lusió per seguir el negoci, però clar, més satisfacció no pot ser. Vull dir que nosaltres hem començat un negoci que ja portaven els meus pares i ara veus que ells continuen, doncs és la major il·lusió. Que has lluitat tota la vida per una cosa que saps que no es perdrà. I ara, per exemple, el que jo feia quan tenia vacances del col·le ho fan les meves filles. I llavors el fet que elles vinguin i tinguin interès, doncs també, a veure, d'aquí al dia de demà no se sap, no? Però fa il·lusió, que fins i al cap tots lluiten per alguna que van començar els meus avis. Que estudien, que mirin el que els agrada i tot, però bueno, que això ho tenen. I si ara de petites, doncs això, no? Venen, ajuden, els agrada i jo crec que el mercat es porta a la sang. I elles sembla que el porten també. Sí, també, sí.